Jo no el tinc, el teu osset, Guillem. On l'has deixat? Ostres, no! Nos ens l'hem deixat a la parada de l'autobús. Ah, sí? El Guillem es posarà molt trist quan ho sàpiga. Osset! Ja vull osset! Què podem fer, ara? Vols el dinosaure? No he vist pas aquest osset blanc. Hem perdut aquest osset. Perdoni, senyora Canitxa. I si juguem a pilota? Estem buscant aquest osset. L'ha vist? No, no l'he vist. Osset! L'os de peluix.